Hola! Anem a veure el nou hospital! On està? Jo no el veig! La mare que va, tu! On collons estan a l'hospital? A veure si m'han fet vindre hasta així i ara no està! Arredeu! El nou hospital d'Ontinyent! La mare que va! Quin cartellazo s'han expulsat! 25.000 euros! 100 camas, 70 habitaciones individuales, área quirúrgica y obstétrica, hospital de día y urgencias. La madre que va, tú, la madre que va, menudo hospital, van a expulsarse. Esto de Xati vas moren d'enveja. Quin xollo! Has de viure un Ontinyent és una canya. El pare és malalt i no passa res, tio. La madre que va, tio. ¡Qué guapo! Este cartell es enorme, tío. Aunque se han gastado 25.000 euros para hacerlo, pero míralo, qué guapo, tío, qué guapo está. Es enorme. Un cartell chulo, gran, blau. Mireu si està ben fet, que porta 3 anys ahí plantat i encara no li ha passat res, tío. Continua com si fuera el primer dia. Està molt chulo. Es enorme. Y patrocina la Generalitat Valenciana. ¡Qué guapo! Només per això lleva 6.000 euros més segur. ¡Qué chulo! Pues si patrocinaran ahí, pues igual. ¡Qué guapo! Se han disparascat l'esquena i tot, que estaven dolorit. ¡Qué guapo! Ets a l'esquena nova. És que estos de l'hospital pensen en tot. Silenci, que ara anem a entrar als quiròfanos. Mireu, així teniu la taula d'operacions i tot. Que xulo. Quin quiròfano, tu. Això no ho havia vist jo en la vida, tu. Che, mireu quines vistes, tu. La mare que va. Que canya. Aprofitant el solet del dia i tot. Mira, pues si tenen de tot. Que si tirites, suero, betadine. Tío, si tenen jarabe y tot, hasta tenen culleretas, si es que ho tenen tot pensat, tío, qué guapo. Los veo todos de colores. Qué chulo. La sala de operacions és genial. Que si un bisturí per les operacions. Disposen de noves tecnologies. Mireu que xulo. És retràctil! Mireu, tio, si hi ha mosques i tot. És en el nou hospital. Mireu quin metro, tio. Això per operar va de lujo. Que si pillem el metro per així, agarrem el bisturí, tallem a fondo i ja, pa cosir, agarrem fil de color. Mireu, mireu, tenim fil rogers així, per anar a l'última moda, com els trajes de Rita Barberà. Rojos! Això és la sala de radiografies, que no fa falta ni llum ni res. Tu pa què vols llum, tio? Si pots agarrar les radiografies, posar-les al sol, tio, i dir «Uau, quin cos més xulo, tio! Mira, mira! La columna vertebral, és que es veu clarament així, tio, cara al sol! No fa falta més! Sostenibilitat! Mireu així, tio! Tenim la radiografia d'un treballador de TVO! Li fa mal el coll de tant de dir que sí a tot! Sí! Sí, tranquil, res, home! Sols és que tens el coll carregat i no n'hi ha més! Sí, lo que usted diga! Sí, Lina! Sí! Lo que tu vulguis! Jo t'ho faig tot! Em dóna igual que em faci el mal el coll, tio! Treballar per Lina no té preu! Quines noves tecnologies! Això és un tag, tio! Tenim hasta per fer tags així en Ontinyent! Si és que això està molt, però que molt guapo! Mireu, quin tag més xulo!
Això és un tanc multifuncions, tio! Ui, vaig veure els braços de la penya, inclús també vaig veure un eclipse! Mira... Estic en la sala d'espera, tio, esperant a veure els resultats dels meus renyons. Estic acollonat, tio. Mare meua. Aunque així està molt bé. Si et pot deixar al solet. Qualitat de vida, tio. Ai, que bo. Ai, és que lo que té el nou hospital d'Ontinyent, això és una canya, tio. Mare meua, tio. Les radiografies han estat pitjor que em pensava. Tinc algo chungo en el renyó, tindran que operar-me. Mare meua. Estic acollonat, tio. Senyor, jo què hauré fet per tindre que operar-me? Estic acollonat. Ai, estic acollonat. Això és una operació d'alt risc. Estic patint. Ai, mare, socorro. Alguna vegada heu vist en un lloc que operen a l'aire lliure? Mare meua, pues és que vaig a fer-me moreno i tot. Com la calva de Camps. Que canya, tio. Si és que això de que t'operen a l'aire lliure és una mona. No teniu que patir mai. Si t'operen en Ontinyent no tens que patir mai, tio. Que guapo. Sense anestèsia ni res, animals! Que locos esteu! Estos d'Ontinyent esteu molt locos! Las habitacions dobles són una canya, tio. Que guapo. Així en el meu company, en el solet, tot a l'aire lliure. Que canya. Així el recuperes enseguida. Són 2 o 3 dies i a casa, però com si estigueres nou. Que canya. Mireu quines vistes. Es veu hasta el Benicadell per allà. Estic en l'hospital o estic en una campa, tio. És que... que canya. Si tenim plantes medicinals i tot. Plantes medicinals i tot, va curar-se enseguida. Uau, tio! Això és morfina! Uau! La morfina de l'Ina! Asseguts de tant... No penseu que tindre un hospital a l'aire lliure sols són avantatges, No se ho penseu aixina! Vull que també té els seus inconvenients. Això està tot ple de mosquits i n'hi ha que vindre carregat en una autant. Això és imprescindible per vindre a l'hospital d'Ontinyent, perquè està tot ple de mosquits, mosquitolla aixina! I aixina, tio! N'hi ha de tot tipus, tio, tot el pillet fa aixina. I fas... Te'n tires per ací i per allà. Així fa un poc d'olor a merda, tio. Això és perquè estarem al costat del riu? Mare meua, senyor. Al costat d'un riu. Ai, mare, socorro, socorro, socorro. Estem al costat de la depuradora. ¡Quina olor a merda! ¡Corro, senyor! Anem a morir-se! Mare meua, quina olor a merda! Això està tot ple de mosquits! Autant, vine i salva'm! 8, 11, 22! Ajuda'm! Ajuda'm! Filiberto, tio! Socorro! No em deixeu tirat així, tio! Cagui la puta! Ja vegeu que així s'han gastat 25 milions d'euros! Això va tot per l'aire! Milions d'euros!